Xavi Curto, portaveu de la taula de consens, ha recordat en declaracions a Delta.cat que des de la visita de la ministra de Transició Ecològica, Teresa Ribera, a Sant Jaume d'Enveja, ara fa un any, l'Estat i la Generalitat s'han reunit almenys un cop de forma bilateral. Ara confien que els puguin convidar a la propera reunió. Semblava que quedava molt clar que la petició, des dels seus inicis de la taula, de participar de manera tripartita, es portaria a cap. I no podem dir que hagi sigut així. Cal recordar que això era una de les iniciatives incloses en els grans objectius de la taula, no? Perquè sempre enteníem que sense l'actuació conjunta de l'Estat, de la Generalitat i del territori, era impossible actuar al Delta, que és molt complicat d'actuar. I bueno, la nostra sorpresa és que vam estar anys, un any o dos, deixant-nos la pell perquè almenys Estat i Generalitat poguessin parlar entre ells, que això ja se'ns ha oblidat, perquè és que ni es parlaven. Ens va costar molt, vam estar molt contents i va arribar un moment que sí que ja parlaven entre ells, però llavors ens havien exclòs a la taula, no? Al territori. I doncs va començar una altra pelea, que és recordar-los que la idea original era un tripartit, si no, res es podrà fer. A més de la taula, consideren urgent que es reunisca de nou esta comissió bipartida, ja que creuen que hi ha novetats importants que ho justifiquen. Recorden, per una banda, que la Generalitat segueix avançant amb l'estratègia Delta i, per altra, tota la incertesa generada pels expedients d'atermenament i la sentència del Suprem que declara nul·la la modificació de la llei de costes aprovada el 2022. Que des de la taula el que entenem que s'ha de fer primer és protegir i no només protegir, sinó intentar recuperar el terreny que s'ha perdut durant més de 30 anys. No? I a partir d'aquí, una vegada recuperat el terreny, doncs, efectivament fer les delimitacions que per llei toquen. Clar, si ho fem al revés, estàs donant per entès que ja no es pensa recuperar el frontal de platja perdut. Respecte a l'actual context polític a Madrid, la taula de consens reconeix que el fet que els partits catalans tinguin més capacitat d'influència a esta legislatura per l'aritmètica parlamentària afavoreix els interessos de la taula.